Un jugador de futbol que es precie té que comptar amb el suport de la seva afició. Això és el que li passa ara a David Silva, que només arribarà al València Club de Futbol ja disposa d'una penya amb el seu nom. Silva, Silva! El jugador canari ha despertat una gran passió en estos seguidors que fins i tot ha fet oblidar qui portava el seu dorsal. Yo conozco a David como amigo y a Silva como futbolista. Y quién duda de la calidad que tiene David Silva. Yo creo que desde que Silva está en el Valencia nadie se acuerda de Aimar. Silva es mostra agraït i orgullós per esta iniciativa. Agradecido, ¿no? A esa gente que apuesta por ti y que sabes que la vas a tener ahí para cualquier cosa, ¿no? Y te ayudan. Però a esta penya hi ha un membre que el recolza fora i també dins del terreny de joc. És amic meu i a part que també pues, que li han fet la penya, no? Són companys meus, amics i bé, no? per estar ahí també en la penya. El primer trofeu d'esta penya és la camiseta que va lluir Silva al seu debut oficial amb el València. Des d'aquest moment s'ha convertit en una de les revelacions de la Lliga.